Molt bona nit. La setena edició del Mondoc de Montaverner ha lliurat els seus premis a tres documentals amb un denominador comú, la superació. El treball sobre Pepa Flores ha aconseguit el premi al millor llarg, la FIFLA al millor curt i el projecte Trèvol protagonitza el documental que ha seduït al públic. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Marisol, llámame Pepa, la FIFLA i l'extraordinari de la normalitat sobre el projecte Trèvol, premis de la setena edició del Mondoc de Montaverner. Ontinyent implica els centres educatius i associacions en l'acte central del 25ena celebrat a la plaça Major. L'Olleria acull la cloenda del 14è circuit de curses populars de la Vall d'Albaida amb el lliurament de premis als guanyadors de totes les categories. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, ja és tot un referent en el món del cinema documental que any rere any guanya en entusiastes i espectadors. La setena edició del Mondoc de Montaverner ha posat el seu fermall d'or en una gala de cloenda on s'han lliurat els tres premis, millor llarg, millor curt i l'atorgat pel públic. La setena edició del Mondoc, la Mostra Internacional de Cinema Documental de Montaverner, ha baixat el teló amb el lliurament de premis. Marisol, llámame Pepa, la FIFLA i l'extraordinari de la normalitat han estat els tres treballs guardonats. Tres històries ben diferents, però amb un denominador comú, la superació. L'Auditori Lluís Peiró acollia aquesta gala de cloenda, auditori que durant tota una setmana ha estat replet d'espectadors que han gaudit de les projeccions dels documentals seleccionats. Estem molt orgullosos de l'èxit que ha tingut aquest any el Mondoc. Hem tingut una afluència que podria dir-te que cap sessió ha baixat de 90 espectadors. Estem contentíssims. I a més, crec que hem aconseguit el nostre objectiu principal, que era aplegar a tots els públics, en la varietat de temàtiques que vam elegir des del principi el jurat inicial. No tinc paraules d'agraïment per a tot el públic i a més, vull que agrair també a la gent dels pobles veïns, perquè jo he vingut i totes les vesprades m'he assomat per ací per veure com anava i he vist molta gent de molts pobles del voltant i estic molt contenta. I això, donar-vos les gràcies a tots i sobretot a l'organització del Mondoc i a tots els meus companys. La regidora fou l'encarregada d'entregar el premi com millor llarg documental a Marisol, llámame Pepa, que fou recollit per Carmen Arce en nom de la seva directora Blanca Torres. Gracias al Festival Mondoc y a Montaverner por este premio al mejor documental y por mantener con vida durante 16 años esta cita tan importante, donde poder ver documentales maravillosos en las salas de cine. Precisamente en esta tierra, la comunidad valenciana, Pepa Flores encontró su primer refugio lejos de los focos. A menos de una hora de aquí, en Altea, Pepa vivió una de sus etapas más felices de su vida. Hoy, seguro que su corazón está otra vez aquí y me atrevo a unir a que se una con nosotros en este agradecimiento junto con el resto del equipo. Larga vida documental. Nos vemos muy pronto. L'obra aborda la vida de Marisol, o més ben dit, de Pepa Flores, qui va passar de ser la xiqueta prodigi del franquisme a convertir-se en militant comunista i protagonitzar la primera portada nua de la democràcia. Un documental que reivindica el feminisme que Pepa va professar i el paper canviant de les dones en l'Espanya dels últims anys de la dictadura. L'alcalde de Montaverner, Jorge Boluda, fou l'encarregat de lliurar el Premi Mondoc al millor curt, la FIFLA, al seu director Jordi Sebastià. Un documental sobre memòria democràtica i dignitat. La dignitat d'una persona que patix la repressió franquista en una zona molt concreta, una zona de l'Horta de València, del barri de la Punta, que a més viu en una barraca, vull dir que té també un aspecte de reivindicació, no? D'aquest patrimoni tan popular que està molt abandonat.
i bueno, que en aquest espai, en aquest ambient, ha de suportar doncs, això, no? una repressió, l'assassinat, l'afusellament del seu pare en Paterna, no? Al costat de les fosses de Paterna, i que ens conta en primera persona com va viure tot això sent una xiqueta de 7 anys i com es fa endavant i com sa mare se queda sola i la família lluita i tira endavant. No? És un, bàsicament jo el definiria com un documental sobre la dignitat, sobre la memòria, de la veu d'una protagonista, no? I a més pues això, d'una forma molt, molt valenta i jo crec que molt colpidora. No és un documental d'història, no és un documental, diguem-ne, d'arxiu, sinó un documental de sentiments. Per al seu director, el seu mèrit ha sigut haver trobat el personatge a Sílvia Soria, qui és, a més, la seva sogra. I això es nota, no?, que hi ha una confiança que li fa parlar d'una forma molt lliure i amb molta força. I és aquell típic treball que només podries haver fet tu, no?, en esta vida. Això només podria haver-ho fet pues una persona que tinguera aquest vincle que jo tenia i que vaig voler aprofitar. Jo he fet la feina el millor possible, he fet les entrevistes, hem treballat el muntatge, tenim una producció amb Vicent Monsonís, Monso, que ens ha ajudat molt, molt professional, tenim una música fantàstica, tenim uns efectes especials molt bons, però jo crec que la clau del documental és la confiança, la facilitat amb què parla el personatge i la duresa i la força de la història. Un guardó que per a Sebastià culmina una experiència fantàstica en aquest certamen. El Mondoc ens ha paregut un festival, per una banda, molt professional, ens han tractat molt bé de cine, i per una altra banda, un festival entranyable, no? Veure com la gent del poble confia en el festival i ve a veure totes les sessions que pot, perquè sap que va trobar un bon producte, perquè s'ha fet una bona selecció, això ha sigut fabulós, no? En un poble xicotet que no coneixem encara, això està bé, ja coneixem un altre poble valencià, ha sigut fantàstic, una experiència, ja dic, molt entranyable, molt, molt positiva i a la vegada molt professional, no ho oblidem, no? Premis Mondoc concedit per dos jurats independents. Entre els seus membres trobem a una veïna de Montaverner, estudiant de comunicació. Buscar tres punts en els quals basar-me, és a dir, no només en la valoració personal, sinó també pues, jo vaig valorar pues, una miqueta el guió, òbviament. A mi m'encantaria ser guionista, aleshores és una de les coses que més em fixe. Després també la imatge, la fotografia, el so, òbviament, i l'ús de la música que es fa, també són alguns trets que he valorat. I finalment, com ja he dit, a banda de la valoració personal, l'interès del tema en si, que poguera tindre en el públic del Mondoc, és a dir, pot ser, no sé, el documental que ha guanyat, però és un tema que és de domini públic perquè és un personatge famós i de més, i això vaig considerar que igual en el públic pues, anava a tindre més interès, que pot ser un altre d'un tema més limitat. Personalment jo havia votat el de Pepa, o sigui que estic contenta en el resultat perquè trobo que és un documental super ben treballat i a l'hora d'estructurar la història i de més, la veritat que està molt bé i trobo que és un just guanyador, la veritat. I passem al Premi del Públic, que enguany ha acumulat un 40% més de vots que l'edició anterior. La regidora de Cultura el lliurava als protagonistes de L'extraordinari de la normalitat, curt dirigit per Carles Cerdà sobre el projecte Trèvol. Jo crec que possiblement dels tres premis que podien donar-se, crec que és el més satisfactori dels tres, en molta diferència, perquè ahir no hi ha criteri que més que el que a la gent li ha agradat. Llavors, és molt, molt contents de que hagi sigut aixina i la veritat és que molt satisfet, molt... Molt contents. Ja que ens feren la selecció del documental per al projecte Trèvol, jo crec que és molt important i la visibilització que se li dona des d'un altre entorn que no és el nostre més en concret, perquè el documental sí que tenia dos vessants. Una era que poguera arribar a persones que estan estudiant bé pel món de lo social o que estiguin relacionades amb el món de la discapacitat, per a sensibilitzar també en aquesta part, que era important, però que puguem arribar a la resta de la població, a la Vall d'Albaida. I estic segur que molt més lluny de la Vall d'Albaida, per a nosaltres és molt important. I el premi ha sigut la guinda que ens ha donat, pues, la satisfacció plena.
Aquest documental ens acosta a les històries del dia a dia d'un grapat de joves usuaris d'aquest projecte de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida que ajuda a persones amb discapacitat. Són 8 històries de 8 persones que estan en el projecte Trèvol, 8 persones amb discapacitat, on cada una d'elles conta un poc el seu dia a dia, la seva extraordinària normalitat, al final la inclusió en la comunitat, i on agarrem d'aquestes xocotetes i històries, anem lligant un poc tot el que el projecte Trèvol en si abarca, que és el suport en tots els àmbits de la vida a totes les persones. Perquè al final és viure el dia a dia, és l'alçar-se cada matí, el desdiginar, anar a treballar, els amics, la parella, el viure en qui vols, en com vols, i al final això que en teoria no és res extraordinari perquè és el que fem tots cada dia, doncs així està el joc de les paraules per a un poc ficar en l'accent de aquesta part que és una part normal, però a vegades extraordinària. I és que el mateix Carles Cerdà és educador social del Trèvol. El documental no té una part guionitzada a priori, independentment que sí que sabíem on volíem anar a contar les històries i de què volíem parlar. Són entrevistes, a moltes persones de Trèvol, que al final algunes s'han quedat pel camí, i en els que la feina real era el sentir i escoltar totes les entrevistes per anar extraent aquesta informació que anarà donant-li un poc contingut a la història. Entonces, té moltes hores a part de les gravacions, que són moltes hores de gravacions i moltes entrevistes, són moltes hores d'escolta i de seleccionar. Este documental, la part complicada era el muntatge, l'escoltar i el muntar, què volíem muntar. Premis merescuts i ja referents al món del cinema documental gràcies a un certamen que apropa el millor del gènere a Montaverner. I avui concloem la 16a edició. I espero que l'any que ve la gent tinga les mateixes ganes, la mateixa il·lusió, igual que nosaltres tenim de començar, perquè a partir d'avui tanquem una edició i nosaltres ja ens fiquem a treballar i a carregar les piles per començar la pròxima edició. Una 17a edició que ja comença a gestar-se. Avui dilluns 25 de novembre, Ontinyent ha commemorat el Dia contra la Violència de Gènere reunint a l'alumnat dels centres educatius i representants d'associacions. Tenia lloc a les 12 a la plaça Major, on s'ha recordat a les 40 dones assassinades en el que portem d'any. La commemoració en Ontinyent del 25è Dia Internacional contra la Violència de Gènere ha implicat aquest matí a l'alumnat de diversos centres educatius i representants d'associacions locals. L'acte central, celebrat a les 12, ha abarrotat la plaça Major i ha comptat amb la presència de l'alcalde Jorge Rodríguez i un gran nombre de regidors. Estem orgullosos de que avui, Dia Mundial per a l'Erradicació de la Violència Masclista, tanta gent s'hagi volgut implicar en aquest acte central en el que, com vegeu, la plaça està plena d'alumnes, de diferents escoles, d'associacions i diferents col·lectius que han volgut unir-se per a reivindicar tots junts que estem fartes de que ens maten i que no volem ni una més. El compromís de la joventut s'ha demostrat en aquest acte ple de simbolisme, que ha inclòs actuacions d'un trio musical amb vocalista, corda i piano, un espectacle de dansa a càrrec dels escolars del CEIP Martínez Valls i la lectura pública del manifest. Creiem que és vital i que els centres educatius del nostre municipi estiguin implicats perquè la erradicació de la violència masclista n'hi ha que fer-la des de n'hi ha que conscienciar a la joventut des de ben joves del que és i previndre-la per a que cada vegada n'hi hagi menys dones assassinades i que puguem arribar a aquesta erradicació total de la violència masclista. El manifest ha estat consensuat pel Consell de les Dones i ha tingut paraules de solidaritat i estima a totes les víctimes de la dana. Igualment, ha fet referència als diversos tipus de violència masclista que es pateixen i lamentava la mort de les 40 dones i 8 menors d'aquest 2024, 6 d'elles a la Comunitat Valenciana. Amb elles arriba 1.284 dones assassinades a mans dels seus homes o exparelles des de 2003.
Text que també es llegia al matí del diumenge a la manifestació que partia des del Parc Vicent Andrés Estellers i finalitzava a la plaça de la Concepció. Com diem, aquest ha estat l'acte central del 25 de novembre a Ontinyent, però la programació ha abastat més dies i activitats. Al llarg del mes hem estat en un taller de dansa, el passat divendres vam tindre una representació teatral d'una obra que es deia Ni una menos, després ahir va ser la manifestació i avui és l'acte central i concloem demà també amb una conferència dirigida als alumnes més majors dels instituts de segon de batxillerat en perspectiva de gènere sobre el Prado en les calles que tenim actualment ací a Ontinyent. L'última cita del programa tindrà lloc el 28 de novembre al Centre Cultural Caixa Ontinyent. Així, sota l'organització de l'Associació Tírius, es representarà l'obra Germa a càrrec de Teatreros. L'Olleria ha estat enguany l'anfitriona de la gala de cloenda del 14è circuit de curses populars de la Vall d'Albaida i l'expectació ha sigut màxima. Un acte on s'han lliurat els premis als guanyadors de totes les categories, a més de reconeixements i agraïments a les empreses col·laboradores. La inclusió també ha tingut un lloc destacat. Un abarrotat pavelló esportiu de la Solana de l'Olleria fou escenari de l'acte de cloenda de la 14a edició del circuit de curses populars de la Vall d'Albaida, cita on es lliuraren els premis als guanyadors de les diferents categories d'un circuit de 24 proves que s'encetava el 8 de març al Palomar i finalitzava el passat 20 d'octubre a Salem amb la volta a peu pel Benicadell de 15.300 metros. Muy contento de él, la verdad que sí, vamos superando arriba, arriba, más gente, más participación y la verdad que cada día más contento, muy, muy contento de la participación que tenemos en el circuito. Que tenemos desde los 8 años hasta los 90 casi que tenemos un participante, ¿vale? Tenemos 26 pueblos son de toda la Vall d'Albaida, vamos sumando pueblos y cualquiera más que quiera venirse al circuito está bienvenido. Y la verdad que ha venido muchísima gente. Cada día más contento. El acto ya lo ves, que hemos hecho un acto muy bonito. Intentamos ponerle mucho cariño y mucho amor a todo lo que hacemos para que salga en este espectáculo que hemos hecho hoy aquí. Y siempre agradecer al Ayuntamiento de Olleria, que me lo han puesto muy fácil. Cuando las cosas se ponen fáciles y colaboran, salen maravillas como hemos hecho hoy aquí. Edicions, no es una cosa fácil, es una tasca molt, molt, molt dura. N'hi ha que reconèixer la feina que fa Miguel, és una feina tremenda. Des de la Mancomunitat, que van ser els creadors d'este circuit, sempre hem apostat per l'esport, continuem apostant per l'esport i la prova és que tindre 14 edicions d'un circuit de carreres populars on el protagonisme és precisament el poble en cada municipi que s'organitza és una cosa molt loable. Estem molt contents, continuarem apostant per aquest tipus d'esdeveniments, per supost l'any que ve serà l'edició número 15, i esperem a tots els veïns i veïnes de la comarca i de fora de la comarca que sumen a la festa de l'esport i de l'atletisme. Cada prova compta amb la col·laboració dels ajuntaments i els clubs locals, com és el cas de la localitat anfitriona, l'Olleria, que va celebrar la seva deuca l'11 de maig, motiu pel qual es va homenatjar al president del CAL l'Olleria, Víctor Sánchez. L'Olleria ha sigut un privilegi, no?, tindre si l'Olleria la clausura del circuit de carreres de la Vall d'Albaida i res, com sempre que organitzem algun event d'aquestes característiques per recolzar l'esport local i en aquest cas per l'esport de la Vall d'Albaida, no? Fomentant entre tots un estil de vida més saludable a partir de l'esport i en definitiva pues, reforçant aquesta feina que fa el Club d'Atletisme de l'Olleria i avui en especial que hem homenatjat a Víctor Sánchez per la seva trajectòria esportiva, perquè penso que els homenatges s'han de fer en vida, s'han de fer quan estan bé, i penso que se ho mereix molt ell i el seu club. La veritat que no esperàvem tanta gent i bueno, el pavelló tenim aforament de sobre, ja hem posat moltes cadires baix i la grada també podia omplir-se i per nosaltres pues, tot un honor obligar aquest aconteciment. En seria impossible nomenar a tots els guanyadors, però sí podem fer un repàs als que s'han imposat en categoria absoluta. En dones, la primera posició ha recaigut en Maribel Caro de la Rosa, sènior del Club Atletisme Xàtiva, qui ha disputat 22 proves. En general masculina, la victòria se l'emporta el veterà del CAO Ontinyent, Carlos Vidal Gómez.
Fins l'escenari també pujarien els vencedors del desè circuit en categories infantils i els de la tercera edició del circuit per a persones amb diversitat funcional. Aquest és un dels trets del circuit comarcal Centre Solidari amb l'associació Cazarretos, que va rebre un xec de 2.700 euros. Nosaltres tinguem a gent, que Cígor està així un companyer, que va en cadira de rodes, participa amb nosaltres, i el tema és intentar arrimar a gent que no pot pujar a les muntanyes o participar en coses que tu i jo podíem participar, doncs que ells puguen tindre el mig de participar. Tinguem les cadires, tinguem cert tipus d'aparatos o de vehicles per a poder-los portar-los a ells. El participar així, doncs Miguel ens demana que vinguem i la veritat és que, clar, doncs també ja que ens aporten uns diners, també nosaltres hem de fer un poc de representació, no? L'estar així també és per això i perquè a mi m'encanta, també soc deportista i m'encanta. Y me encanta estar así en toda la gente, claro. Hace 3 años que entré yo, empecé con la diversidad funcional, que son, a mí me gusta más capacidades o diferentes cualidades, y vamos aumentando también, y ahí estamos también apoyando ese sector que estaba un poco en la Baida Albaida olvidado. La inclusión que es fa, en este caso Cazarretos, que fa una gran tasca, i en la diversitat funcional que li donem un valor tan important que és per això es diferenciem a aquest circuit de la Vall d'Albaida, perquè és un circuit inclusiu i és el verdader cor d'aquest circuit. També va haver premis per a equips, amb victòria per al Caon Tinyent, segona posició per a atletisme a Geneta i tercera per a 4 gats de Ròtova. Un acte presentat per Joanet Pastor, speaker també del circuit, que posa el fermall d'or aquesta gran festa de l'atletisme popular a la Vall d'Albaida. Dir factori, veure tots els corredors quan entren en meta i aquest somriure que entren, no? Que és al final la meva tasca, fer que la gent s'ho passi bé durant el circuit, durant cursa a cursa, quilòmetre a quilòmetre, i gaudir de l'esport, que és l'important, i dels valors que transmet el deport. Al final és una família de l'esport que es conjunta tots els fins de setmana. Al final són molts fins de setmana els quals s'ajuntem per a les curses, per a la pràctica de l'esport, i això es familiaritza i es fa la família que es veu a dia d'avui, coneixes ja molta gent, guanyes amistats, i això és el bonic, no?, d'aquest circuit. Els empresaris col·laboradors amb el circuit també va rebre un especial agraïment. Demà, termòmetres a la baixa i nova jornada de núvols i clars. Les mínimes oscil·laran entre els 9 i 10 graus. De màximes, de 9 per a Xàtiva, 17 per a Ontinyent i 16 per a Énguera. Núvols i clars, però temperatures més agradables per a les comarques costaneres. Gandia registrarà 13 de mínima i 18 de màxima i Dénia 12 i 20 graus. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, cel tapat, molta humitat i també bancs de boira protagonitzen les salvades enviades per Mari Nieves Sánchez des de l'Olleria, Andrés Fornés des de la platja de Dénia i Josep Gandia des de Fontanars dels Alforins, autor també d'aquest capvespre en panoràmica espectacular. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.